en És un sonòmetre que s'ha instal·lat durant 24 hores en aquest punt del carrer Banys de la Garriga. Grava tots els sorolls que hi ha durant un dia per després poder definir els barems estàndards de decibels acceptables. És un estudi que ha encarregat l'Ajuntament de la Garriga a la Diputació per poder posar al dia l'ordenança de sorolls, que no s'actualitza des de 1996 anem més amb cotxe, anem en cotxe en determinades zones, potser amb més insistència o més influència en un lloc que no pas en un altre. Per tant, ens estem trobant que l'ordenança que regula exactament això, a partir de quina hora es poden fer sorolls al carrer o no, a partir de quins volums aquests sorolls són acceptables o són sancionables, a partir de quins determinats volums es poden fer algunes activitats o no, doncs tots aquests valors són antics perquè estan reflectits sobre un poble que no és el nostre actual. S'han triat sis punts com el del carrer Banys, que es consideren conflictius en temes de soroll, com altres carrers transitats o zones properes a l'autovia i a la via del tren. Si realment es detecta que hi ha zones en què les mesures acústiques són superiors a les que són lògiques de confortabilitat, s'han de prendre mesures que ens han anunciat que poden ser, per exemple, doncs, demanar a carreteres alguna actuació de pantallament respecte a l'autovia, la, o potser haurem d'intercedir d'alguna manera en fer algun tipus d'alliament acústic més potent als habitatges. La intenció de l'Ajuntament és presentar la nova ordenança al llarg d'aquest 2014.